Atenció. Radio Santa Perpetuum no es fa responsable del que escoltereu a continuació. Us advertim que aquest programa no és apte per pes sensibles. Això és en com ens fotem. De Santa, tú quédate con esto, que no me ves por la calle, raro por supuesto, siempre las encesto, y en el parque de los pinos se pasan las tardes jugando al baloncesto, es cierto. Lleida, Girona, Tarragona, Barcelona, LGTB com pa amb tomàquet. Citant a l'Esgran Ruïnosa i les strippers de Rahola, començo aquesta introducció per fer un repàs de les províncies que componen el nostre petit, però potent país. Nosaltres som uns nois perpetuencs de la província de Barcelona, que per molt que diguem que som de poble, som unes rates de la perifèria que cada 2 per 3 estem dient castellanismes. A Girona viuen per mi els pitjors catalans, perquè són mig francesos i està tot ple de ciclistes. Barres. Al sud tenim a Tarragona, terra de nuclears i petroquímiques, allà on deixen tot el que no volem. Però s'ha de dir que com més al sud baixes, més bona gent et trobes, catalans reals que parlen català. I per últim, però no menys important, tenim a Lleida, la gran oblidada, però que tothom estima pel seu menjar i les seves muntanyes. La Múrcia de Catalunya. Avui ens volem endinsar en aquesta província plena de boira, esplanades infinites, muntanyes que toquen el cel i gent molt enfadada amb la resta de catalans. Tot això i molt més al programa d'avui. Comencem! En Comú Ens Fotem. Diem tot el que penseu sense que ho hagueu de dir vosaltres. Bienvenidos a la radio de nuestro pueblo. SPM Ciutat Diversa. Bona nit, aquí seguim, aquí estem, en Comú Ens Fotem, presentem l'alineació d'avui amb el número 7, el pitjor número, l'exgestionador de xarxes musicals catalanes, Lil Pau, com estàs? Bé, amb la E. Perfecte, bé. Amb el número 5, el noi de les 1000 veus, Miquel Garcia, com estàs? Bona nit, estic molt bé. Bona nit, estic molt bé. I amb el número 11, Xavi Nusa als controls, com estàs? Jo també molt bé. Bé. Ets molt bé. Perfecte, doncs estem molt bé. Bé. Com el bé de l'Ol Cartanyà, que és la cançó que sona ara mateix. Una gran cançó, la veritat. Sí. Una gran introducció. Tornem a escoltar-la. Sí. Torna a començar des del principi. Hòstia. Me'n va. Ara veiem. De què parla? Rock and roll. Què diu? Això és lleidatà, Segur que està molt content. Doncs sí, avui nois i noies, homes i dones, avis i àvies, sobretot. Sí. Toca parlar de Lleida, perquè seguim amb l'alfabet i avui toca la Lleida. Jo no sé si la ella és una lletra. Està considerada? La doble L, no sé si és... No sé, però Lleida comença amb una L. I això és un fet. Clar, això és... Però dins l'abecedari tu no dius la ella. Pots dir... Hi ha gent que sí que la diu, jo crec. És veritat, Jo no la dic. No? Jo dic la L, Però és perquè que hi ha dos L's. ho he pensat com fent el programa de dir a veure si la ella és una altra lletra de Però l'alfabet. tampoc es diu la L geminada, per exemple. Exacte. Tampoc. I tampoc es diu la U amb un barret al cap. Dièresi. No, un barret. Què és un barret? Ja sabem com és. Què és un Aquella barret? lletra que és la U, que són dels noruecs o algú d'aquests. Però no és... Que li Vale, posen però un barret. no és... Vale. Però perquè són uns senyors Per això. i es posen la... Hauríem de dir totes les lletres. És el barret. Que ens ensenyessin Fan tots així. els abecedaris. Totes són amb barret. Sí. Doncs anem a parlar de Lleida, però ja que estem parlem de l'Ocartanyà. No sé si veu veure la sèrie en el seu moment. No. No? No som Jo tan grans, ja. crec que és calvo. Sí, És tota la informació que tinc. A lo Cartanyano és el del divendres, no? No. No, aquell es deia Espartac. L'Espartac És que Parant. sabia que tenia un nom o sigui, així l'Espartac semblant. Parant era el que anava pels pobles. Sí, no, això. Però no era el calvo, era el presentador. No, clar. Jo em pensava que el Cartanyà era l'Espartac. Ara l'estava confonent. Dic, hòstia, l'Espartac també cantava. Es confon amb molta gent, Sí, la veritat és que sí. Doncs... Pot ser que s'assembli una mica al pare d'amic del programa OT?
Sí, Té un aire. té un aire, ser. té un aire. Sí, perquè és calvo, no? El Miquel té Calvo alguna con amb els barba. calvos, Té una filia. Sí. Una proximitat estranya, no? O sigui, no sé d'on deu vindre. No és que de gran vol ser com ells, sinó que de gran està obligat. a ser com Exacte, ells. vull dir, Clar. ja arriba un punt que... Llavors és com Simio que no mata simio. t'estàs apropant, no? Exacte. Com ets molt empàtic amb ells. O els odies. És com... No els rebuig. odio, em fan gràcia. I els- Em fan gràcia els que ho porten bé. Els Ja. que no ho porten bé, la gent que folicularment no està gestionant-ho bé i tal, em fan mandra. Qui és aquesta gent? Bueno, la gent que no es I rapa. un quan- exemple t'entra de les famós, per històriques. exemple, que no ho porti bé. El Cholo Simeone. El Rafa Cholo sí, Nadal, el Rafa Nadal. Això em fa El molta Rafa ràbia. Nadal, el Rafa Vull Nadal dir, fa molta ràbia, tio, que sembla un tenta cruel d'aquest del Pokémon. tio. literal, vull dir... A veure, si tens molta pasta i vols poder fer una operació de merda d'aquestes que després t'has d'estar drogant de per vida i et surten tetes, Ja. i et baixa la libido, o sigui, en Planazo. sèrio val tant la pena? Rapa't i ja està, tio. Bueno, però el Simeone en concret deu tenir molt líbido, llavors això no li importa. Exacte. Llavors Però pot fotre els implantes que vulgui. Jo crec que s'està quedant calvo de lo malament que ho passa. Home, sí. Home, I que ho jo segueixi també ho passant passaria molt malament en la seva posició, Home, totalment. però és l'entrenador més ben pagat del món, també et dic. És veritat. Per això que es pot fer operacions que vulgui. Doncs ell si li sap- surten tetes, se les treu. Ells sabran el que fan, Sí. pagant-li Potser se les xupa, jo crec que se les xupa ell mateix. Estàvem parlant de Lleida, no? Sí, de Lleida. Això també ho fan a Lleida. No? Xupar-se les tetes. Xupar-se les La pròpies gent de tetes. Lleida és molt típica, jo crec, de fer contributes a un full d'Ina4 amb la foto impresa. Amb tinta de mala qualitat d'aquesta que quan... Sí, que es veuen els textos al final del plotter. Que és porós, es veu que és Sí, porós sí, a la sí, imatge sí, sí. i es difumina la imatge. Entre el contribute i Sí. la tinta de mala qualitat, pues queda allò que no veus res. de Jo, res. preparant això, estava pensant, avui serà com tornar als inicis d'aquest programa que era d'odiar. Doncs... No, però tampoc és odi. Amb allò fan molt bons cargols, amb el És que queda, llastimet. amb allò, que Sí, queda, amb sí, allò sí, lligat sí. del contribut i la tinta. S'ha de Vaig dir que... passar- Digues. Vaig passar aquest cap de setmana per pobles de Lleida i s'ha de dir que és absolutament denigrant aquesta zona de Catalunya. O sigui, el que és Lleida, en plan ciutat i... Jo què sé, la Pobla, segur, és un carrer No, però, amb quatre però està bé, edificis. ja és muntanya. Sí, allà ja... Són les portes, són les però portes. allà són les portes, però... o sigui, Lleida en si, Lleida ciutat, és molt lleig. O sigui, sigui- jo sé que a Lleida hi ha coses molt xules, però no a Lleida ciutat, a Lleida província. Clar, sí, clar. no, te'n vas a la Doncs, Seu, doncs, coses d'aquestes... Però sí. a mi em venen amb una pistola al cap, un senyor random, i em diu no, has de viure a una altra comunitat autònoma i no pot ser Girona, de Catalunya. Com que comunitat autònoma? Ai, perdona, província de Catalunya. Ja som país. I no pot ser, t'imagines? I no pot ser Girona, i jo et diria Lleida abans que Tarragona, Clar, sí, però Lleida... ha Perquè anat a la muntanya. Tarragona, jo crec que tinc una visió molt desproporcionada del que és, però com que no m'hi vull apropar O sigui, massa. jo com a Tot el que baixa de el Barcelona cap avall, El Delta encara. a mi El Delta mola. anar a Sí, l'aeroport... Delta i com la part de muntanya que hi ha per allà, encara. Però Tarragona, ciutat, no. Clar, és que la ciutat és lo dolent. Jo, a mi, Clar. a l'aeroport de Barcelona ja estic més al sud. I em Ja. fa mandra anar-hi. I això, No, aquest però és hi ha el meu com un límit. buit rotllo de Tabàrnia, no? Que deien sí, els sí, dels sí, ciutadans. Allò és el pitjor. És un cop passes Tabàrnia, ja està, saps? Perquè almenys allà és el que deia a la introducció, que almenys allà jo crec que és on es parla més català de Catalunya. O sigui, per Sí. estadística. A baix de tot. A baix de tot. Clar, perquè ja són una mica els catalans valencians, que no o sigui, són ni allà... peperos ni... Clar. Jo crec que allà és on es parla més català, per lo que vaig veure en algun moment, però després Lleida, tornant a Lleida, al Pallars... Sí, Ah, tio. És Clar, sí, no, és que la clar. gent s'oblida Em d'això. diuen, vés-te'n a viure al Pallars i dic, on firmo? Èxits. On firmo? Clar, vull dir, al final Però- també és Lleida. Estem parlant de Lleida província. Jo he parlat en tot moment de Lleida, ciutat, Clar, i clar, dels clar, voltants, les perifèries. Jo l'any passat vaig anar a Lleida ciutat, que no sé si havia estat mai, i lo de la Seu em va fer gràcia, com, hòstia, és molt random, Sí, com que de sobte està allò allà. lo de la Pobla. No, o sigui, que tenen com una catedral allà a Lleida, vale, sí, que està sí. com allà al mig i dius, vale, això està guapo. Però sin más. Sí. O sigui que, a partir d'aquí... Bueno, lo Cartanyà. Lo Cartanyà. Tornem enrere. Calvo. No ho veu veure, però és la referència de molts catalans Sí? per entendre la gent de Lleida. I jo no sé si la gent de Lleida... És així, no? O S'ha de sigui, dir, se senten representats per aquest home. s'ha de dir que
coneixem gent de Lleida, però no l'hem convidat a aquest programa, perquè volem com dir coses sense saber. No volem representar. Zero informació. Zero informació. Zero informació. Aquí només factos i zero informació. Exacte, desinformació total. És com a la resta d'Espanya no volem convidar catalans a parlar, saps? Clar. És en plan, no, que no expliquin la veritat. I si venen aquí a parlar barceloní i que s'esforcin a fer la neutra. Clar, llavors vosaltres heu anat a Lleida, entenc que potser a la ciutat, però sobretot a la muntanya, no? A la muntanya. Home, vam fer la pica d'estats, Sí. que està a Lleida. I a França. Clar, és mig-mig. És que, clar, a Barcelona, a Girona està ple de francesos, però a Lleida et descuides una mica i t'hi vas a França. No, però és que hi ha molta muntanya per mig. Sí, però Saps? si depèn de com... El problema és que no hi ha fàcil accés. Tu has de currar. Tant per una banda com per l'altra. A Girona no. I els francesos, com que són mig subnormals i mandrosos, Clar. no ho fan. Però és que a Girona sabeu que el problema són els guiris que van en bici? Que hi ha massa bici. Ara hi ha massa bici a Girona. I a sobre són guiris. És el problema que tenen a O Girona. sigui, hi ha turisme ciclista. Que posin unes cotxilles a les bicis o alguna cosa. Què preferiu? Clar, turisme de Barcelona caminant o turisme ciclista Clar, a Girona? però és diferent, perquè Girona és una ciutat, depèn de per on, més àmplia. Si Barcelona tingués turisme de bici, és que no es podria passejar per enlloc. Ja no, però es veu que està a Girona col·lapsada. Suficients globos hi ha a Barcelona, també. Pues que es permeti fumar porros a Girona, que posin senyores aparadors i que sigui Amsterdam. No, això últim que no ho facin, però perquè fos Amsterdam. Les porros, dius? No, Clar, per les bicis, no? Perquè Amsterdam va... perquè és el mateix. I Clar. així, dinerito i Clar. independència. Jo crec que el Pau s'ha guanyat ser l'alcalde de Girona. Regidor De medi ambient. De civisme, de civisme. Clar, és que l'altre dia comentàvem, vam fer un nou govern aquí des d'en Comú. I qui governava? El Gerard. El Gerard president. I jo què era? Proposar. Algú vam dir, Alguna cosa vam dir? O crec que us vam descartar per no presència. Sí, pot ser. No estàveu convocats? No, però crec que al Pau li donàvem una oportunitat. Sí, al Pau li donàvem. Al Bruno. El Bruno. El Bru sí, home, vindran aquí a viure del bote. No, però No. alguna cosa li havíem donat. Sí. Res. Ministeri de res. Llavors, quina seria la vostra opinió de Lleida? Així, ras i curt. En cru? En cru. Que em sembla molt guai que tinguin això del plec del cargol i tot això. Em mola molt. Has anat? No, però vull anar-hi, Vols anar? amb moltes ganes. O sigui, em sembla molt guai. És la Fèria de Sevilla catalana. Sí. I crec que no l'estem puto visitant. Tenim aquí ja una edat com per haver fet alguna cosa, tio, i Sí, hauríem d'haver totalment. tret el puto cap allà. I pillen unes tajes que no se les creuen ni ells mateixos, parlen català, menges cargols, què més vols? Clar. Ja està. Ja està? A mi em sembla... Això et queda? A mi em sembla una raó més Per que això vol dir que suficient. t'agraden molt els cargols? Moltíssim. Sí. I que hi hagi una part de Catalunya on hi resin els cargols, doncs em sembla encara millor. De l'1 al 10? Els cargols? 9. Sí, tant? Exactament. Allà una amb salsa, qualsevol cosa. Duro. Ja, tu no, El cargol. No, cargol no l'he provat, per això. Jo he provat, Suposo jo crec que no he provat bons. Diuen que són una mica com els calçots, no? Que l'important és la salsa i com el... Depèn, perquè a la llauna són a caraperro... Ja, amb l'oli i el julivert i més tal. m'agraden, Sí. I allò és a caraperro que et deixa la boca com la niña No te'l exorcista. suques amb res. Sí, és pastelito. No, et deixa la boca plena de talls, tio. En plan, salada com... Ah, vale. Bueno, talls no, però te la deixa Ja, salada sí, i sí. pimentosa. Xavi, t'agraden Total. els cargols? M'encanten. Ah, és que el Ui, veia... sí, no, és que l'estava tu- veient, l'estava veient. Superes allà, el Miquel, 9 i mig, tu, de 10? El què? De puntuació dels cargols? Jo un 10, els hi Uah! dono. 10, uah! I, bueno, tota la meva vida, que el meu avi era de Lleida. Contributes! El meu avi patent era de Lleida. I jo faig els cargols com els feia ella, a la sal, que es diu. A la sal, Que és boca avall, I els crem... tot ple és allò sal. de cremar com un... No, és simplement, en lloc de posar-los boca amunt, poses una capa de sal i es poses boca avall. I l'important que em deia el meu avi i la meva àvia, no els neteixis amb aigua, amb un drapet humit, perquè si no es bulleixen per dins. em deien. Mira, clar, té sentit. I aleshores fan això, fas un bon aioli i una bona vinagreta. I, a veure, són bastant sossos comparats amb els que tenen salsa i de més. Ja. Clar, Però vale. són diferents. Els de salsa, el guapo és que si tens un bon pa i pots sucar allà com un desgraciat. Sí. Suques el cargol al pa?
No, el pa cargol. Ja tenim dinar de final de temporada. Ara, i volia fer dir-vos una cosa per favor. transversal. A veure. Vaig anar, quan vaig anar a Lleida fa 3 anys, vaig anar a Bielsa i després vam anar a Lleida a prendre cargols. Ens van recomanar un dels millors restaurants de Lleida de cargols. Espera. Ara, això volia dir jo. Canta. No me'n recordo del nom. No! És que el que volia dir és que a Can Lluet els fan més bons. Bravo. Geri, si ens estàs escoltant, ja està. Buah, Jo ho anava a dir, una perquè dic, em zapateta. sona que a Can Llobet en fan i t'anava a preguntar si recomanaves algun d'aquí. Doncs mira, A Can Llobet jo els he 100%. provat, Els Sí, he no? provat fa uns quants mesos. doncs mira, jo crec que hem de fer El meu pare també dinar de menja- final de temporada A Can Llobet. a Can Llobet segur i també el Xavi un dia que ens faci uns cargols. Bueno, que vingui a Can Llobet el Xavi, evidentment. sí, Home, no, clar. I en rebatem a cargols. I si el Geri ens deixa, gravem el programa. Sí. Amb ell. Mentre mengem. Clar, Com si fossin els vídeos de les xines aquestes Això- que mengen molt i molt. això està comunicat. Oh, és una barbaritat. Això està comunicat al Geri. De Ojo que que- volem fer-ho menjant i que vagi passant, ell que vagi seient... Que El vagi programa de cop i volta reviu amb aquesta cosa, Literal. Sí, sí, Home, sí, allà sí que ve el Bru, I una SMR de cargols Clar, pot ser molt potent, eh? Totalment. Jo aquell dia, si fèiem el dinar, provo els cargols. Sí. Vale, va. No, és bona, I algo de marisc, No. que no tenen, jo crec, a Can Llobet, però farem que el portin. No. Haurem d'aguantar el Bru amb 3 tubos d'aquests que es demana ell. D'Orujo. D'Orujo o de Baileys. Sempre demana uns quants tubos de Baileys. De perdidos al río, ja. Sí. Val, doncs, Pau, Què? ara has de dir tu, de Lleida. Després de saber que la família del Xavi és de Lleida, Clar, has de dir la teva opinió i a veure jo crec que és què tens la tu amb gent... Lleida. Jo crec que és la gent que més mira per sobre l'ombro a la resta de Catalunya. Un popular opinion total, Jo crec que això. sí, o sigui, en el fet de un altre Barcelona, saps? A veure, es un bulo. a veure, O sigui, són gent molt maja, molt hospitalària i tot el que tu vulguis, però jo crec que dins seu tenen aquest punt de som una raça superior. D'on de ve això? catalans. O sigui, què t'has trobat? O sigui, jo Amb no una m'he petita trobat interacció? Res, però vull dir, bueno, vas a supermercats allà a la zona i pues, veuen... uf, trauma, olor a trauma, Sí, això. o sigui, jo crec que sí. Però què prefereixes? Que et mirin per sobre l'ombro? Els de Lleida, que segurament tenen raó, o els de Girona? Per això, o sigui, no... perquè un Prefereixo gironí- els de Lleida, perquè, o sigui, també potser és més una d'esto d'impotència meva de jo veure'm superat per aquella gent, saps? Ja. De no tant ells veure'm com a inferior, sinó jo veure'ls a un nivell superior, de dir, uf, és que sou... O sigui, que aquí t'impacten, l'Optimus no? Prime català. Clar, és que són molt Optimus Prime. Sí. Això, entre la gent del sud-sud, que són com Per això... superhomes i superdones, Sí. saps? Com que estan ja a un altre món, els de Lleida també. I els de Lleida et dona la sensació que de cop i volta no, és molt aquest format de no us sembla, però tenen molta pasta, saps? Sí. Ah, És exacte. No, perquè tenen 25 Airbnbs a Taüll. No, i els terrenys de l'avi, que no sé què, no sé quantos, i allà hi tenen, jo què sé, saps? Airbnbs, ja t'ho Sí, dic jo. Airbnbs. Airbnbs. Enmig d'un ranxo. Sí. El ranxo, Airbnb, Lleida. Quines ciutats destacaríeu? De Lleida. Així, sense saber. Lleida ciutat? És... Lleida ciutat destacable amb... Lleida DC. Com? Lleida, sí. Com era l'últim poble abans de la Pica? Ares? Sí, no? Pot ser que té 1000 anys, però, no? Posa... Però hi ha Ares i després crec que hi ha un altre, que és el que no em surt, que és l'últim poble de... Hi ha Tor a dalt. Tor per allà. Porque d'amor. I llavors a baix... És Ares? Bueno, no sé, però Per posa, tot- quan entres posa... Catalunya té 1000 anys. Ares ja hi era. Ja hi era. Sí, és èpico, eh? I que- M'encanten. Tots aquests pobles de Lleida, visiteu-los. A veure, el busquem. Sí. Últim poble abans De la Pica. d'estats. Pica d'estats. Que després hi ha Rialp i tot això. I... Però això és molt Ja. abans. Sí, sí. O sigui, hi ha Sort i tot allò. Sort també és molt maco. Sí. I Esterri, tot això, molt guapo. Sí. I després hi ha la plana de Lleida, que... Àneu. Àneu? És Àneu. Àneu. És un nom també, eh? No. De persona. Sí, jo conec Mira, una noia que es deia... Trems. Jo vaig conèixer una noia de por ahí, fa molt temps. Ho heus mirat? Deia Àneu, Trem, també. Sort i últim Àneu.
És Àneu. Àneu. Doncs Aquest Àneu poble ja hi era. és molt maco. I de pas És molt aprofiteu i feu la pica. Sí. Jo ho recomano. Es veu Lleida, des de la pica. Es veu Lleida, des d'allà Jo ho dalt. vaig veure. Aneu amb antifàs, doncs, no? Sí. Sí. Recomanem això. Volia fer un repàs a la història, però tampoc no... La història de Lleida. Sí. La tens? Però jo, potser no cal, no? No, a més, també et dic, amb el temps que tenim, jo crec que realment podem parlar d'unes quantes coses més. Exacte. Que han passat, és que han passat bastantes coses. El que jo vull dir és que molta gent dels valencians li diuen ets de Lleida, per com parla, Sí. i és que els lleidatans van emigrar... Bueno, van repoblar València. amb lleidatans. Jaume I. Sí, correcte. I que després diguin que no són catalans. És que, de veritat, És que, fills de puta, Val, llavors, per acabar el tema Lleida, vull repassar personatges de Lleida. Vale. Carles Porta. Carles Puyol. Se li nota. Sí, Carles Puyol, que és, Bona nit a tothom. que és del poble que tu has dit. De la Pobla de Segur. Exacte. Sí. No de Seur. De Segur. No de Segur, A mi em passava, que confonia la Puebla de Segur. De Seur, de que fan entregues. Clar. Crec que ja hem acabat tots els habitants de la província. L'influencer Postureig de Lleida. Sabeu qui és o no? Sí. Que va amb una màscara. És el que porta les ulleres, aquella... Sí. Ah, no, aquell és el Catlletres. Ah, sí. Vale, no, jo l'estic també confonent. tela, Sí, no, aquest és un... El Postureig Lleida encara es salva, però aquest... Que el Postureig Lleida és com que ha fet col·labos també amb el de l'Ocartanyà, han fet com moltes coses. Sí. Volies dir alguna cosa més del Postureig de Lleida? No, el Postureig de Lleida... El coneixes, personalment? No el conec, aquest. No? No. Bueno, és per riure, no?, de coses de lleidatanes. Sí, jo algun mamaire, en el grup aquest de mamaires hi havia algun de Lleida. Sí, no? Que tela, no? Que mare de Déu, senyor. Sí. Estava tronat. Lo Pau de Pons. Segur que no conec. Algú ha comentat pel grup, no?, abans això, lo Pau de Pons. No. Aquest Sí, és el que... ho ha posat el Pau. Ho ha posat el... Jo no ho he posat. Això. Sí, Que aquest és l'home que va cantar quan va guanyar Joan Laporta. Allà, sabeu que estan com en un camerino. Sí, és que ara no li foto cara, aquest. Diuen que és una mica com convergent. Uf. Sí, com, no sé, crec que se'n riuen una mica d'ell. Els de Lleida? No, tothom. Ah, vale. Però els de Lleida segur com una que... mica, Ho ha posat al grup. una mica xarca catalana. No passa res. Com què? Una mica xarca catalana. Ja, és que s'hauria de parlar de la xarca catalana, Crec que vam treure el tema, en algun moment. En algun moment. El programa... Vam parlar de tantes coses. Vam parlar de moltes coses. I T'ho juro, Sí, va anar molt bé. Ja me l'escoltaré. Es vam menjar la boca al final amb el Jay. Oh, que guai! Sí, el Xavi mirava. Sí, i I gravava. pujava la saturació Sí. i la baixava de l'àudio. Fem... I per acabar, no sé si és de Lleida, jo crec que sí, segur, el d'esmorzars a forquilla. Oh! Sabeu qui és, No ho sé, Home, aquest Però és sempre que està a Tor, sempre... està a Tor, això ho has vist, tu? O sigui, ha anat com, jo què sé, 4 o 5 cops a Tor, ha anat un munt de cops a Lleida. Però sempre està per Lleida. Tinc molt de FOMO, tinc moltes ganes de fotre un puto bon esmorzar de forquilla, a tomar por el culo i menjar molt, Sempre, però menjar cada dia esmorzar de forquilla. Tenir 72 anys i dir, ja està. O sigui, un moment. Ja està. Com l'avi aquest. L'avi aquell és brutal, perquè a més els vídeos al començament es distorsionava el vídeo de la merda de telèfon que tenia. Bon dia! Bon dia! Tinc un vídeo aquest. I amb la boca va fent com... Així no parla, i el tio va com movent la boca. Les cordes vocals li sonen Oye, soles. No sé si us el vaig passar, però vaig fer gravar la pantalla i anava baixant. I feia, bon dia. Bon dia. Sí. I sona la cadira. Però que Hambo es fot uns atrapants com de peus de porc i no sé què. Però que bé que menja, tio. O sigui, ell va inventar el pa de pagès. Sí. Perquè el pa de pagès, aquell que es fot amb un rabo de toro, però la polla sencera. Jo crec que és el Kempapé català. El qui? El Kempapé. És el... No, vale. l'Mbappé, sí. És l'Mbappé català. L'Mbappé català. Perquè... És tot el que és l'Mbappé a França, a Catalunya. Perquè li agraden els tranis o què passa? Pot ser, De fet ho és, De fet és l'Mbappé català. És l'Mbappé català. Sí. M'encanta. Vale. Hem de fer també esmorzars de forquilla. Hem de fer molts més. No, Cada dia. Podem fer tot. Esmorzar a forquilla, Can Llobet... Jo ara, l'entrepà d'advocat que em foto als matins, me'l menjaré amb forquilla. Ara! Ets un entrepà d'advocat Era una broma. i amb un matxa, Sí, amb dos. Un té matxa. Em menjo sempre un entrepà amb embotit i un cafè. Quin embotit? Aleatori.
El de la casa, embotit El a la que hi casa. hagi, el que hi hagi. Del país. Obro la safata dels embotits i dic, catalana, un dia, fuet, Estava que anaves a dir, obro la porta de l'habitació dels meus pares i li crido a la mama. Mama! El bocata, mama, el bocata! El bocata! És molt diferent del que fa. No, és que és això el que fa. O sigui, és embotit que hagin comprat aquell dia. Ja Exacte. No, però està a la nevera, ja. Ara. Reservat. És reservado. Sí. Gran reserva. Gran reserva. Bueno. Molt bé, doncs deixem Lleida ja. Sí, ja està. Ja està. Hem apretat. Anàvem a fer una hora a Lleida i ja hem fet Ja està, tampoc seria... Ja hem fet prou, no dona per més. S'han pegado, no? S'han apretat a hòsties, eh? És que tenen S'han ganes, pegado, tenen ganes de És que és parlar molt de èpic. futbol. No, de futbol no. Se poden parlar de més coses. D'assetjament laboral. Exacte, totalment. Això és És moving, d'assetjament Es diu moving, això. Moving. All the people moving. Podem Pots posar? posar-la, la de moving, de macaco. Macaco. Perquè... molt fort. Espera, anem a introduir-ho bé. Espera. Anem a introduir-ho bé. Val. Aquí hi ha un problema. I es diu Real Madrid. Oh, Sí. Hi ha un elefant a l'habitació. Hi ha un elefant a l'habitació. Real Madrid. Que es diu Real Madrid. I l'altre elefant a l'habitació és Nadaplete. Llavors, Estan tensos, eh? aquests jugadors no han guanyat res i estan... L'any passat van guanyar alguna cosa, no? No. És 2 anys doblete, seguits en Nadaplete. blancos. des que va vindre Mbappé, Llavors, posa en context. bueno, hi ha hagut en aquestes últimes setmanes una miqueta d'agressions dintre el vestuari del Real Madrid. I no està que posa... No, avui ha passat algo gordo de Hi collons. ha hagut 3 agressions. Avui Tres un moments jugador del Madrid ha acabat en cadira de rodes. A l'hospital. Ha perdut, ha perdut la consciència. Que no podrà jugar el diumenge. Que és senyor Valverde, Federicos. el Pallaret, el Pajarito, Uruguayo. El Canarius. el Canarius. Es veu que avui Tchouaméni i Valverde s'han donat d'hòsties amb la mala sort que Valverde ha caigut contra el canto d'una taula, s'ha fet un treu que li han hagut de fotre punts, s'ha quedat inconscient al terra i han hagut d'anar a l'hospital i es veu que l'han hagut de portar amb cadira de rodes. Ostres, O sigui, hi ha foto o no? La imatge veure, del no, Tchouaméni, el Tchouaméni, o sigui, la imatge imaginària del Tchouaméni dient «Lo he matado! Lo he matado! ¡Lo he matado! Lo he matado! ¡Uy, que lo que me va a hacer el Chito Florin! He matado! Valverde cobra muchos millones!» És francès, no? Sí. Li ha fet vudú. Això seria «I machacho a Valverde!» Una mica més francès. Després, no només que ara veurem si hi ha foto o no, no només ha passat això, sinó que també fa uns quants dies, crec que durant un entrenament també es van mig zorrar. No, perdó, Rüdiger li va fotre un par de bufetades a, crec que Frank Gra... No, Álvaro Carreras. I l'Álvaro Carreras... És el Cayetano. Ahí està. El Cayetano. El Cayetano, el Perruques. I amb això que fan la pica xerrada davant dels periodistes, Sí. durant una xerrada d'aquestes li van preguntar i ell va confirmar-ho, en plan... Va penjar un post a l'Insta. I va dir, bueno, Ho he sí, ha vist, passat, ha però passat bueno, això, però ja està zanjado. En un post a l'Insta. Però és que després he vist també un clip del Rüdiger fotent-li una plantofada a la cara a un utillero del Madrid o alguna així en un entreno. En plan, una bufetada a la cara perquè sí, saps? En plan, A mi Rüdiger... Em fa molta por, a mi em faria molta por. Em sembla Deu tenir desorbitat. una santa polla. Però una santa polla negra, venosa, gegant, que deu al·lucinar. T'estàs llepant els llavis, tio. No. Ah. O sigui, tinc por. O sigui, perquè allò deu haver sigut víctima d'amenaces. Sí. No hi ha foto, eh? La qüestió foto? és que, a part del Real Madrid, aquest cap de setmana, aquest diumenge, tenim clàssic, on Ah, clar, que hi ha clàssic. si guanyem o empatem, es guanya la Lliga davant del Real Madrid, a casa, Que podrem celebrar com ens doni la santa gana i s'hauran d'anar a amagar en el vestuarios. enmig d'una puta crisi, això és preciós. Buah, imagina't que algú del Madrid s'hòstia al vestuari del Camp Nou. Que el Tchouaméni li agafi i li trenqui la puta cara a algú altre. Que no netegi la sang. Exacte, i que deixin allà i esta és la sangre de la derrota, xaval. M'agradaria molt. Doncs I- no hi ha foto, no hi ha foto. No hi ha foto. No. Quines més coses han passat així brutals, grotesques, canviants del món? A l'antivirus, Ah, Epa! és veritat. que no és el primo de l'antebraço, És l'antivirus. potser és el primo del coronavirus. Sí. Hauríem d'haver trucat a Kogoro. Uf, és veritat. El Programa truquem? que ve... El truquem?
Volem provar-ho. Podem provar-ho. No sé si... Provem. Provem. Passa-li el número al Xavi. Vale, vaig. Bueno, mentre per posar en situació, l'antivirus aquest és un barco que es veu que està donant voltes per aquí i per allà, venen com, almenys, o han passat per als Andes, per aquella zona, Sí. i s'han contagiat amb una història que es diu antivirus, que és com amac. I ve de los Andes. I ve de los Andes, perquè aquest virus es veu que arreu del món no es transmet, l'únic lloc on es transmet és als Andes, perquè hi ha com una mena de ratolí que és capaç de, a través de la femta, és capaç de transmetre-ho als humans. I és l'únic ser humà que és capaç de... O sigui, animal que és capaç de passar l'antivirus als humans. L'única via d'infecció. Recordem que aquest vaixell va sortir d'Ushuaia, o sigui que entenc que... El puto Andes. Que per allà va sortir la cosa. Han mort 3 persones, si no m'equivoco. Correcte. I com 15 o així estan... No sé quantes són, però estan enganxades. I clar, la penya ho està començant a flipar perquè diuen, hòstia, que se viene un coronavirus 2.0, no sé què, no sé quantos. Jo l'últim que he vist és que hi havia 2 persones a Amsterdam que tenien el virus. Tenim el nostre expert. Épico programa! Bona nit. Hola? Hola, bona nit, bona nit. Mestre del gai saber! Arnau, benvingut! Com va? No, se l'escolta molt bé. Molt bé. Jo crec que és problema del telèfon del puto Geri de Can Lluet, que no... Pot ser. Se t'escolta molt bé, Arnau. Molt bé, me n'alegro, tu. I ens escolta bé a nosaltres. Home, no podíem... Encara queda, temporada, però ja queden pocs programes i no podies faltar almenys en un. Això està molt bé. Sí. Bueno, si vols pots venir presencial abans que acabi la temporada, però de moment et demanem la teva opinió, com ja hem parlat aquesta tarda en algun moment, sobre l'antivirus. Que ens expliquis una mica en què es basa. El Miquel ha explicat bastant, però que ens diguis tu com a expert en antivirus. Mira, la trucada no me l'esperava i dic, de què em preguntaran, del antivirus o del Valverde? Acabem de parlar. Vale, què n'opines ràpidament de lo del Valverde? Parla de les dues coses. Quin circo, quin show, tu. Jo estava a la feina i em ve un company i em diu, tu, que el Tchouaméni i el Valverde s'han picat. Dic, ui, vas un dia tard. Diu, no, que s'han tornat a picar una altra vegada i està a l'hospital. Dic, va parir. I l'ha enviat a l'hospital. Si es veu que li ha fotut un cop de puny, ha caigut, ha picat de cap a la taula i ha quedat mig inconscient i amb cadira de rodes, tu. Sí, estic buscant fotos, però em surt gent de... Com la duquesa de Alba s'ha quedat. Sí, no trobo fotos, no trobo fotos. Però bueno, antivirus, què hem de saber? Hosti, vols que et digui que aquests dies he estat molt liat de feina i m'he informat molt poc? El Miquel sap més, potser, Ha dit que ve d'un ratolí dels Andes. No ho sé, jo me'l crec. Jo és que no diré una cosa que no sé aquí. Sí que diré que amb el Covid estava molt informat i us en recordeu, no? Que vaig editar la Viquipèdia i tota la pesca. Sí, és veritat. Però ara tampoc vull dir una cosa que no és... Sí que és veritat que fa la sensació que no serà tan greu com l'altre. Més que res perquè un virus que té un 35% de mortalitat és tan mortal que ja et dic jo que la gent fotrà bé. Si hi ha una aliada grossa, que no crec, però si hi ha una aliada, ja et dic jo que la gent farà bé el confinament, perquè això no és un refredat d'aquí la Palmes, saps? Vull dir que això s'acabarà ràpid. Però saps els símptomes una mica de la mort? No en tinc idea. És que vull saber si... Clar. Home, el primer símptoma és que deixes de respirar, no? Exacte. Deixes de respirar. Se't para el cor. Però clar, ha estat com molt ràpid. Han mort molt ràpid. Sí. Vull dir que no és com el Covid. És que, bueno, no ho sé, no sé quin és el període d'incubació, és que dius, m'heu pillat molt a contrapeu, això em dieu mitja hora abans, mira tu. És que hem dit, truquem a l'expert. És una mica culpa nostra, aquesta situació. Sí. La desinformació... Sap bastant greu. L'antivirus, no? Sí, l'antivirus va ser culpa meva. Bueno, ja que et tenim aquí, si arriba l'antivirus, doncs ja parlarem. Sí. Si no, doncs ja està. Bueno, si arriba potser no arribem a parlar, esperem que sí, que puguem parlar. Exacte. Si no arriba aquí, de moment es queda a les Canàries, crec. Ventileu l'estudi, que és un lloc molt tancat, i ja si el teniu aquí. Olor a peus, aquí, sí. Olor a peus, el Lil Peus. Ja que et tenim aquí, què ens expliques?
No ho sé, això m'ho has de dir tu, que ets entrevistador, què vols saber? No, ens has de posar al dia. Quina pregunta, tio? Què ens expliques? Què ens expliques? Home, tu ja no ets un... No t'estem entrevistant. O sigui, t'ha dit que irà bé el de digues algo boomer, Digues algo boomer. Coro, tens algun... Aquest any vaig al Cabró Rock una altra vegada. Espera, digues, pots dir quant t'han clavat pel Cabró Rock, si us plau? Una borrada, 94 euros pels 2 dies. És criminal. Home, I pensar que el primer any ens hi van convidar. Exacte. Home, el Sisu ha de guanyar-se la vida d'alguna manera. Sí. Hosti, se la guanyen bé, Inclús vaig anar a buscar quants assistents hi ha i vaig fer un promig i vaig dir, hòstia, sí que hem facturat milions, sí. Sí, no? Només coques grasses. No, Què hi ha de cartell? Què hi ha així important? La gossa. La gossa, els Amics de les Arts... No sé què més. Figaflaues, tot Oques lo típic, Gràcies. lo de sempre. Sí, aquests dos i el de sempre. Sí, bàsicament. Vamos, que nenes de 18 anys i I per 30 euros més. Jo crec que l'any passat vaig comprar els 2 dies per 60 euros. O Amb qui vas, Arnau? Aviam, això sóc jo que he anat a última hora. Jo tinc amics que se la van pillar per 50 euros. Bueno. Em pensava que eren 92 euros de base. No ho sé, jo ja. Però Arnau, amb qui vas? Vaig amb un col·lega de Sitges i amb molta gent de Solsona. Ui, quina por! Quin perill. En fi. No direm res perquè, si no, malament. Doncs res, Arnau, gràcies per atendre'ns, tot i que no tenies la informació. La temporada quan la feu durar aquí, a la Ràdio Santa Perpètua? Perquè jo vaig venir, crec que aquesta temporada, a l'octubre o novembre, no? Bueno, en teoria anaves a venir més recurrentment. És veritat, això ho hem de mirar. Clar. Per això, jo crec que al juny pots venir, per tancar la temporada. Mirem-ho, va, estaria guapo, mirem-ho. Perfecte, doncs gràcies per la teva informació de Valverde i l'antivirus i del Cabró Rock, sobretot. Vinga, nois, una abraçada Adéu, molt gran. adéu, t'estimem. Molt bé, doncs anem ràpid amb la teva secció, no? Fem la meva secció amb la música del Què em portes. I així, mentre penseu... Mengem. Podeu menjar. Vinga! La meva secció. Què em portes? La meva secció. La secció del Lil Pau, què em portes? Què em portes, Miquel? Avui en la bossa del Què em portes portem una bossa de patates de sriracha. Oh, yeah. Patates de sriracha. Oh, Flaming hot. A veure com sona això. No s'ha obert de cara. Oh. A veure, com olora això? What is that, Mel? Uau. Olor a bueno. my God. Olor a bueno. Olor a bueno. Olor a patata paprika. Una. I una. I per qui no sàpiga, sriracha és una salsa de l'Àsia xinesa. L'Àsia xinesa? I una. No coneixia cap altra més. 3, 2, 1. A veure qui m'estaca més ràpid. Hòstia. Hòstia, piquen, Pica. Hòstia, doncs sí, no m'ho esperava. Repartiu. Bueno. Però pica en boca i desapareix. Què tens? Jo avui us faré adivinar un altre artista. Vale. I Lleidatà o no? Amb el mateix joc, home, aquesta pista no us la donaré ara. Em moro. No em moris. Llavors, és un joc d'adivinar pistes, són 10 punts. Vaig donant pistes, abans que ho adivineu, millor. Dius, el coneixeu? No. Vale. Primera pista, van començar l'any 2003. 2003. Comences tu, Geri, no? Van començar l'any 2003. La pegatina. Ahí vaig jo. 2003. Anava a dir els Qatar. Després són més tard. Els Qatar em sua la polla. Tireu a lo català, És un grup que barrejava diferents estils de música electrònica. Ningú l'ha acertat. No, ja m'imagino que no l'hem encertat. Diferents estils de música electrònica. Hòstia. Passo. No, has de dir alguna cosa. Joder, no sé.
diferents estils de música electrònica. Digues alguna Del 2003. Com es diu? La Kinky Beat. La què? No. Jo què sé, Eren Feió, i me la pela. Bueno, podria ser. Cap dels dos. Els seus integrants formaven part d'un grup anomenat Fàstic. Fàstic amb G? Fàstic amb... K. Amb C. O sigui, com s'escriu Fàstic? És amb C, no? O sigui, tenien un grup abans que es deia Fàstic. Però el grup del que estem parlant barrejava amb diferents tipus d'electrònica. Va començar l'any 2003, és un grup que barrejava diferents estils de música electrònica i els seus integrants formaven part d'un grup anomenat Fàstic. La Casa Azul. No sé. És molt difícil, això. Digues. No sé, passo. Jo, per passar... Ha passat. Vull dir... Ningú dels dos. El seu primer treball comptaven amb col·laboracions d'Ovidi Twins i la cantant Pomada. Tio, però què és aquesta Però què merda? és això? Això és menorquí. Segur. Hòstia, no tinc ni puta idea. Ovidi, el primer treball. El primer treball. Sí. 2003. Avui ha sigut xunga. Hòstia, joder, no tinc ni puta idea, tio. No sé. Smoking Souls. Podria portar més temps del que semblava en el mercat i sempre alguna cosa rara. No. És un grup valencià. Opa, veus? Horchata. No, no serà. És un grup valencià. Sí. Buah, espero que la pròxima pregunta sigui si són calvos, si hi ha algun calvo cantant. Com es deien els calvos aquells? La Fúmiga. No, els altres, anteriors. Espencat. Espencat. Doncs un dels dos l'ha adivinada i la resposta era... Horchata Sánchez! ¡Eh, cabrón! ¡Campeón! Bé, 1, bé. 2, 3, 4... L'Anna, Sí. la meva parella estarà contenta, valenciana i molt fan Has d'Horchata. guanyat 5 punts. Perfecte. M'he cregut guanyador durant 3 segons. Doncs gràcies, Has Pau, guanyat pel 5 joc. punts de res pel partit. Ens acomiadem amb la cançó de Huevos. Huevos! Necessito aigua, tio. Que no és horchata, això. No és horchata, eh? No, que quedi clar. Que El que surt dels huevos sí que és horchata, tu. Aquesta cançó l'he posat avui a l'estat de WhatsApp. Que es poden fer del stories. grup. L'he vist, Per anunciar ja l'he vist. l'actualització de WhatsApp de que es poden posar... WhatsApp 2! És una promo pagada. WhatsApp 2 salió. Huevos, I ara huevos, pots posar música, fotos, de tot, i pots posar la cançó de Huevos. huevos. Queda un minut per salvar el programa. No. No, no. Huevos. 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 Ojo. Gràcies, Xavi. Gràcies, Miquel. Huevos. Gràcies, Lil Pau. Huevos. Bru, allà on estiguis. Celebrant. Parlem de tu. Pauvi. Gràcies, Mingueza, per les teves cares. Pauvi. Pauvi, huevos. Bueno, necessito molta aigua. No tens cap mena de vergonya, tu.